Ella va del projecte també se les trae, no? El que tenim nosaltres són els torrons, Vicenç. Estem tan contents amb els torrons, Vicenç, és que des que han entrat un altre cop, ja aquí comencen a volar sempre, eh? A l'Aerocities ho tenim molt, molt, molt clar. A l'hora d'elegir els torrons, tots escollim el mateix, Vicenç, perquè ningú sap unir tradició i modernitat com torrons Vicenç. I és que a Vicenç elaboren els seus magnífics torrons de manera artesanal, amb ingredients naturals, seleccionats perfectament i seguint el llibret tradicional dels mestres torronaires de Agramunt. Aquest any porten moltes i delicioses novetats. El torró de carrot cake. El torró de pa, oli i xocolata. El torró de cheesecake. El d'arròs amb llet. I el torró, per la Lorena, de vermut. I el de mojito. El de mojito és el nou, no? I si sou dels més clàssics, no patiu. Tenen el dur d'ametlla, el tou, el de xocolata i trufa o el de crema cremada, que són els més tradicionals, els típics de... Boníssims, també. Jo soc del tou, eh? Sí, no? Ja ho sabeu, aquest Nadal, que no hi falti torrons Vicenç i la seva àmplia varietat de torrons i d'especialitats. Doncs per la Lorena, el de mojito. Jo em quedo amb el de xocolata i trufa. Ara aquesta pausa els tastarem. Ara mateix. I després de la pausa, Belén, Toño, Toño...